Primer de tot, bon dia a tots. És difícil parlar després de Núria Piques. Tinc un 10% de la seva energia, bàsicament. Però hi ha una cosa en comuna amb ella, crec. Som tossuts, obstinats, persistents, perseguint els nostres somnis, els nostres objectius, sigui en l'esport o sigui en la recerca. I això té relació amb el títol, no? Aquest de què mou el món. Jo crec que el món, el mou el desig. El desig de fer coses, de tenir coses, de conèixer coses. I aquest desig és el desig que també mou la recerca, en el cas biomèdica, que és la que fem al meu laboratori. Com estem tots connectats, aquí també teniu el meu Twitter. No? També algun científic també tenim Twitter. No estem aïllats al laboratori completament. I us volia parlar una mica, en dues parts, una el que fem al laboratori, coses que investiguem, i l'altra una sèrie d'idees de com prosperar si un vol ser investigador, que poden ser aplicats a qualsevol professió en realitat. Si parlem de biologia, hem de parlar d'aquest senyor, que no és l'Eduard Ponset, com algú em va dir. No. Aquest senyor és en Charles Darwin, i en Charles Darwin va parlar de que hi ha una supervivència dels millors adaptats, survival of the fittest. Els més adaptats són els que passen la segona generació. Els humans som uns animals molt interessants, uns animals que ens mou la curiositat, una curiositat que ens ha fet explorar el món, i això ens ha fet en realitat ser una de les espècies que en teoria ara som exitoses en el món, encara que l'espècie més exitosa en el món són els bacteris, són molt més que nosaltres, són molt millors que nosaltres, hi ha molts més, no som més feliços, no ho sé això, però són molts més i tenen una gran supervivència, molt millor que nosaltres. Però tornem a Darwin. Darwin diu que hi ha una supervivència dels millors adaptats, que després aquest senyor, que és en Mendel, va dir que aquesta supervivència dels millors adaptats en part era deguda al material genètic, a l'ADN. I és interessant que a part de l'ADN, també hi ha una altra idea, que és que tu pots canviar una mica les teves cèl·lules i passar aquest canvi a la següent generació. Això va dir aquest senyor francès, que en Lamarck, que va dir coses que fem en la vida potser passen a la següent generació. Això va posar un exemple que no és real, un exemple que és mentida, que és l'exemple de les girafes. I va dir, les girafes que estiren més el coll, per estirar més el coll per arribar a les fulles, això passa a la següent generació. Sabem que això no és cert, perquè això ha de passar a les cèl·lules germinals, els de reproducció, si no, no passa a la següent generació. I aquesta persona d'aquí, en Waddington, posem-la davant, un segon? Aquesta. Aquesta persona és una altra, aquest és dolent, representa. Aquest és el doctor Lysenko, que en l'etapa de la Unió Soviètica va dir que tots podíem canviar el que érem d'una generació a l'altra. I a fava ratolins, els tallava la cua, i va tallar la cua de ratolins, la cua darrere, refereixo, de ratolins, durant moltes generacions, i va dir, i al final tinc ratolins en la cua més petita. Això no és cert, això no passa. Això no passa perquè no tens l'alteració a les cèl·lules germinals, a les cèl·lules hereditàries. El que sí que és cert, que això és el doctor Waddington, que el doctor Waddington va dir que si hi ha un canvi que afecta les cèl·lules germinals, els espermatozous o els òvuls, això pot passar a la següent generació. I això és el que estudiem al laboratori. Barrejant aquí, teniu el convent de Mendel, intentant estudiar dues coses. Quina és la relació entre els gens i els canvis que pateixen els gens i que poden passar a segons generacions i ser molt important a les cèl·lules. Està clar que hi ha exemples d'això. Aquí tenim la Dolly. La Dolly és aquesta senyora ovella d'aquí. Va ser el primer gran mamífer clonat, però la Dolly no era igual a sa mare. I no era igual a sa mare perquè, encara que són bons passant a l'ADN, no són bons passant les modificacions químiques de l'ADN. Dolly era més obesa, tenia artritis i tenia diabetes. I tenia això perquè són bons passant el material genètic, però no la forma en què es regula el material genètic, que és el que estudiem al laboratori. Això és el material genètic, un abecedari. Això és el que diem la regulació del material genètic, que és la epigenètica, per damunt de la genètica. Aquí tenim un dibuix, d'aquí a dalt tenim una cèl·lula, el de tot. Aquesta cèl·lula acaba originant un cor, un cervell, un ronyó. Però totes aquestes cèl·lules tenen el mateix material genètic, però són molt diferents. Si són tan diferents, com és possible que tinguin el mateix ADN? Perquè la forma en què es controla, es regula, és diferent. Nosaltres i els nostres parents, altres primats, tenim un material genètic molt semblant,
Però a nivell de regulació és diferent. Un exemple. Nosaltres tenim un receptor d'olor que ens permet olorar, que el tenim no activat. Però aquest receptor amb el ximpanzé està activat, perquè ell necessita separar milions i milions d'olors. Nosaltres, a la nostra societat, entre tants xampús i desodorants i colònies i contaminació, ja no es fa falta. Com no es fa falta, evolutivament s'ha seleccionat que no el tinguem activat i no el fem servir. I és una diferència a nivell de regulació. Si mirem dolis humanes, què són les dolis humanes? Les dolis humanes són els bessons que es diuen monocidiòtics. Aquests bessons tenen el mateix ADN, però són diferents. I per què són diferents? Perquè tenen una regulació del seu ADN diferent, encara que la seva seqüència sigui la mateixa. Això és en salut, però també en malalties. Aquí tenim dues germanes que són monocigòtiques, bessones, tenen la mateixa mutació heredada de la seva mare que els dona un risc de tenir càncer de mama i d'ovari. Mutació d'un gen que es diu BRCA1. Tenen un 70% de risc. Però una té el càncer als 30 i l'altra als 70. Com és possible si l'ADN és el mateix? Perquè l'ADN és el mateix, però la forma en què es controla aquest ADN és diferent. Nosaltres, aquesta magnífica sala, aquest teatre que estem aquí, per què som diferents nosaltres? Som diferents perquè el nostre material genètic és diferent, sí. Però som diferents perquè en la forma que controlem el material genètic també és diferent. Aquí hi ha tres poblacions humanes, podeu veure, que es poden diferenciar sol estudiant com es controla el seu material genètic. Aquest estudi demostra una cosa que ens fa a tots iguals i ens fa donar compte de com és el món veritable, és que tots nosaltres, tots, en aquesta sala, tots venim de la banya d'Àfrica, tots nosaltres. I des de la banya d'Àfrica vam anar marxant els humans a colonitzar la resta del món. I això confirma les dades genètiques i epigenètiques. I això també explica la varietat. Per què alguna gent no tolera el gust dolç? A altra gent li agrada més el salat. Per què una gent en seguida que menja engreixa? Per què hi ha poblacions humanes que tenen un risc de Parkinson superior a altres? Perquè tenen una regulació del seu material genètic diferent que li dona diferent susceptibilitat. El mateix amb les infeccions. Perquè hi ha poblacions del tercer món que conviuen amb una infecció i no desenvolupen la malaltia. I quan arriba aquí aquesta infecció, nosaltres en seguida tenim la malaltia. I viceversa. Per què exportem malalties a altres països? Perquè el nostre cos s'ha adaptat a viure en un ambient, en un món adequat per les seves cèl·lules. I quan trobes un element extern, el que fas, veritablement, és que aquella cèl·lula no pugui adaptar-se ràpidament. Si ho saltaré. Dir-vos que nosaltres, al laboratori, estudiem molt el càncer i en càncer el que succeeix moltes vegades és que hi ha una pèrdua d'activitat de gens que ens hem de protegir contra el càncer. I aquests són gens que són protectors, anticàncer, i que es perd la seva activitat en els tumors. Encara que nosaltres som moltes vegades antropocèntrics, si pensem que els humans som el centre del món, com us he dit, no és el cas, els microbis són més centre del món, i compartim moltes coses. Un gen que en una planta provoca que la planta creixi molt, aquest gen en un humà provoca que tingui un tumor. El mateix gen, som molt semblants. Per tant, això demostra veritablement que tots els éssers vius estem dintre d'un gran regne i compartim moltes coses. Dir-vos que hi ha fàrmacs avui en dia que són capaços de canviar com són els nostres gens, com s'activen o inactiven. Això s'ha aplicat molt en el tractament de les leucèmies, que són tumors de la sang. I avui aquests fàrmacs són capaços de reprogramar les cèl·lules tumorals de la leucèmia i que recorden que un dia van ser un linfòcit normal, una cèl·lula sana. I estan usant-se en els hospitals nostres a casa nostra. És important en càncer, és important també en altres malalties. Nosaltres curem ja el 60% del càncer, però curem el 0% de les malalties neurodegeneratives com l'Alzheimer. Sabem que amb el còrtex cerebral d'aquests pacients hi ha alteracions de la regulació de l'ADN. El mateix succeeix amb malalties monogèniques. Tots coneixem casos de nens i nenes que han nascut amb una malaltia genètica, amb una mutació. En aquest cas, és una nenes catalanes que han nascut amb una mutació que fa que no puguin regular l'ADN bé. Aquestes nenes tenen un retard mental i important, és el síndrome de Rett. És una malaltia que no té cura encara, però comencem a conèixer què està passant a nivell genètic de les seves cèl·lules. I una qüestió important, no? L'envelliment. La població està envellint molt, però estem envellint de forma sana o no?
Hem estudiat l'ADN de nens que acabes de néixer, gent de 50 anys i gent per sobre de 90-100 anys. Com canvia l'ADN? L'ADN canvia molt. I mirant l'ADN, tu pots tenir una idea de l'edat d'aquella persona. Sol mirar el seu ADN, sense mirar la persona. Mires l'ADN i dius, deu tenir vostè 55 anys, mirant sol l'ADN. L'edat que donem és l'edat biològica, la que diu el teu ADN, no la cronològica. És a dir, una persona, imagineu-vos que fuma molt, gran bebedora, que no dorm les hores adequades, el seu ADN ja està envellit, té una edat envellida. Encara que cronològicament tingui 30 anys, biològicament pot tenir 50. I això és a l'extrem portat en aquests nens. Aquests nens tenen el que es diu envelliment prematur. Aquests nens tenen 5, 8, 9 anys. Però si no l'aspecte, és l'aspecte de 90 anys, 80 anys. I el seu ADN ja canvia d'aquesta forma. Per tant, la regulació del material genètic és molt important en la vida de les persones i també en tenir malalties. Però podem intervenir. Hi ha eines diagnòstiques, eines d'innovació i eines terapèutiques per lluitar contra totes les malalties. Voldria acabar amb aquests 3 minuts, en realitat, amb unes idees molt ràpides de com intentar fomentar la recerca i com aconseguir que hi hagi bons investigadors. Això es pot aplicar a qualsevol treball, en realitat. Una és, primer, tenir il·lusió. Il·lusió per les coses. Il·lusió per fer les coses. La persona que va a treballar sol pel seu horari té un problema. S'ha d'anar a treballar tenint una il·lusió a fer les coses. Aquesta il·lusió no s'ha de confondre amb els miratges. Aquí no miro massa que he hipnotitzats aquí. La gent us voldrà vendre molts miratges, però una cosa són els miratges i l'altra la realitat, les coses que importen, la salut de les persones, la justícia social, coses que importen veritablement, l'equilibri d'un país. Aquí, per exemple, és un joc cerebral que, si mireu els colors i les paraules, el vostre cervell es distorsiona. No creu en els miratges, creu en les coses reals que veritablement fan prosperar una societat. És molt important en el treball també que t'agafi una bona idea treballant. I això ho va dir Picasso i molta altra gent. Tots tenim bones idees, però t'han d'agafar treballant. I a vegades això és un problema en el sentit que hi ha gent que té bones idees però no acaba de plasmar-les, perquè necessites veritablement una dedicació, com s'ha dit abans, una obstinació, una persistència en el treball. La inspiració t'ha de trobar treballant. També en un treball com el de recerca, com qualsevol, és molt important el context de la persona. Ja ho deia aquesta persona d'aquí, un home o una dona no és una illa. Estem rodejats d'una societat que és molt important per a l'equilibri professional d'una persona. I és molt important aquest sentit, la família, tenir una família més o menys funcional, no com aquesta, potser, o potser que està prou funcional, en realitat, hi havia prou equilibri entre ella, mal el seu aspecte. És molt important també pel teu treball tenir una parella estable en aquest sentit, que et doni estabilitat, molt suport, això estem parlant també de gent que comença les seves carreres en aquest sentit, i també els amics. Els amics són molt importants perquè es diu la família és la que et toca, has d'acceptar-la, però els teus amics i amigues t'estimen, m'agrada, et coneixen, i això és difícil. I això és molt important dels amics i que reconeixo sempre, i tenir aquest grup d'amics que no suporten el teu treball. Dir també que és molt important avui en dia, dintre de TEDx, també els idiomes. Nosaltres tenim la sort de viure en una societat que té el català com a llengua pròpia i sap el castellà perfectament, i també crec que hi ha d'afegir sempre una tercera llengua, com l'anglès o altres llengües que ens permeten obrir-nos al món. I és molt important això, veritablement, per fer una cosa internacional. I al llarg de la nostra vida trobem gent de moltes cultures diferents i hem d'entendre i integrar-les aquí. La multiculturalitat, important, no feu cas a l'Albiol, coses importants. Hem de ser tolerants a totes les cultures. Important en aquest sentit també veure món. El programa Erasmus a les universitats, gran coses. No feu cas del govern ni retallades, en aquest sentit. Que els estudiants viatgin i vagin món i formin i es tornin a casa si és necessari. Una altra cosa important també és l'impacte de la ciència. Jo no entraré en l'impacte, sol dir-vos que en aquesta sala més de la meitat no estaríeu aquí si no fos per la ciència. Ja estaríeu, depèn, o al cel o a la terra, però estaríeu, no estaríeu entre nosaltres. Els avanços biomèdics ha fet que visquem molt temps, molt més que altres generacions, i això ha estat degut a avanços en molts camps. Dir-vos que
també és molt important que des de la ciència arribem a la societat. Els científics no podem parlar entre nosaltres sols. Hem de fer que això arribi a la societat. Però per això necessitem aliances també dels mitjans de comunicació. Quan un diari obre amb una notícia que sembla una tonteria, per què no obrir amb una notícia d'un descobriment científic, de la recerca? Altres països ho fan. Per què no ho podem fer nosaltres? És una qüestió de cultura, és una qüestió que hem d'anar canviant i la recerca ha d'estar implicada de forma decisiva en mitjans de comunicació i ser notícia que front page, que obri pàgines i sigui portada de mitjans de comunicació. Finalment, dir-vos que hi ha unes frases, diverses que m'agraden. Una frase que m'agrada és «Dona la volta al món i torna al Born», però una altra frase que m'agrada també, que és «Els peus al Born, però el cap al món». És molt important. Des de casa, fem des de casa el millor que podem, però obrir-nos al món per fer la millor investigació o la millor tasca professional que podem en aquest sentit. Dir-vos que aquesta és la meva trajectòria, jo he voltat molt, pel món, potser massa, però m'agrada, hi he après molt. I sóc el resum de totes les experiències vitals que he tingut com a investigador i com a persona. Dir-vos que això del Born és molt important, encara que Catalunya sigui un país petit, no necessita ser un país gran per destacar en recerca. I aquí veieu com Catalunya, a nivell de recerca, es pot comparar perfectament a Bèlgica, Holanda, Dinamarca. Per tant, podem fer una bona recerca des de casa nostra, obrir-nos al món. I això és la clau, precisament. I encara, malgrat tot, considero que l'educació és l'arma més poderosa per canviar el món. Una arma que fa que la gent sigui més tolerant i que faci avançar la civilització. I ara, voldria acabar dient que ara és el vostre torn. Voldria acabar aquí. Moltes gràcies.